Bon dia a totes i a tots, benvinguts a un nou programa de la Plana Ràdio. Avui parlarem de l'apatia. Ja en vam parlar, però una conversa sostinguda esta setmana m'ha fet pensar que potser seria bo tornar a traure el tema. Va començar així com, és que vivim en un món, en una apatia, saps? I realment la meva pregunta és, vivim així? Claro, després de 2 anys de viure una situació excepcional a tots els nivells, no? Que ens va afectar a tots els àmbits de les nostres vides, que ens va afectar a quasi bé tothom, directa o indirectament, no? Com va ser el tema de la pandèmia, no? I del Covid. Li hem afegit una crisi política, una guerra, pujades de preus disparatades, no? Incertesa política. Claro, no és tan difícil caure en estat d'apatia, perquè al final què és l'apatia, no? L'apatia podríem dir que és la creença del no puc, esta sensació interior de que no podem fer res per canviar la nostra situació, per millorar la nostra vida, que ningú ens pot ajudar, a més. És una sensació com d'impotència i també de desesperança. Ens porta uns pensaments de a qui li importa, per a què esforçar-se, no servirà de res, no val la pena, res canviarà. I clar, això a on ens porta? Doncs això ens porta a uns estats de desànim, de derrotisme, de frustració, de pessimisme, de buidor interior, de soledat, de tristesa, també de confusió, com una sensació de pèrdua, no? D'indiferència també pot ser, no? I al final, l'apatia, com tot, té un propòsit biològic, que és la de demanar ajuda, però al mateix temps ens fa pensar que no servirà de res aquesta ajuda que poguéssim demanar. I n'hem parlat moltes vegades de que no hi ha emocions bones ni dolentes, però totes ens porten a l'acció i és informació que ens donen de com estem, no? Però l'apatia és ausència d'emoció i això ens pot portar a la depressió si no prenem consciència d'això, no? Perquè ens indica una falta d'energia vital, no? És com un estat proper a la mort, ¿vale? Però no en un nivell físic, sinó en un nivell emocional. Llavors, la manera de sortir de l'apatia és recordar-nos a nosaltres mateixos, quina és la nostra intenció. La nostra intenció és aconseguir ser més lliures, és aconseguir més benestar, és aconseguir ser més eficaços, és aconseguir ser feliços, ¿vale? Recordar-nos que això és el que volem, aquest és el nostre propòsit a la vida, no? Llavors, hem de soltar la resistència a moure'ns, perquè l'apatia ens té paralitzats, no? Llavors és com deixar anar aquestes actituds i pensaments del no puc, no sé si val la pena, no funcionarà, no estic preparat, és que al final no saps ni el que és bo ni el que no és bo. Bueno, no sabem el que és bo ni el que no és bo, però sí que sabem el que a nosaltres ens agradaria que fos, no? Per tant, aquí és on anem. Llavors, tenim en compte una altra cosa. Quan nosaltres diem no puc, estem amagant un no vull. I sabeu què hi ha detrás d'un no vull? Temor. Això és el que hi ha detrás d'un no puc, no vull. Temor. Si ens permetem observar-ho, podrem veure que la temor té més energia que l'apatia. D'això se'n parla molt bé al llibre de Harir del David Hawkins. És un llibre molt recomanat. I, bueno, doncs, esta por ens motiva a actuar. I a la millor de la temor passarem a la ira, perquè la ira, per la nostra por, no? És donar-nos compte de com aquesta temor que tenim ens ha paralitzat, no? I ens fa fracassar. I la ira ens porta a prendre una decisió, a fer alguna cosa al respecte d'això. Pugem una miqueta al nostre nivell energètic, podríem dir, el nostre nivell de consciència. Ja no estem allà, ja hem començat a moure-nos. Quan diem no vull, simplement estem dient tinc temor de, o em fa vergonya tal cosa. És un no vull encobert. Hi ha una gran diferència en com ens sentirem en nosaltres mateixos
quan ens donem compte de que un no vull fer tal cosa és una sensació molt diferent de no puc fer tal cosa, perquè el no puc ens converteix en víctimes i el no vull ens converteix en protagonistes. Ja depèn de nosaltres. En el primer cas és així, no? És la nostra elecció. I si és la nostra elecció, sempre hi podem fer alguna cosa, perquè si l'elecció és dels altres, què podem fer nosaltres quan està la situació en mans d'un altre, no? L'apatia i la depressió és el preu que paguem per haver-nos conformat en la nostra petitesa. Mireu, la Marianne Williamson, a un llibre que es diu Volver a l'amor, ens diu: res te limita excepte els teus pensaments. Res te lliga excepte la teua temor. I res te controla excepte les teues creences. A les teues mans està el canvi. En realitat, no estem veient que som molt capaços i que som molt més poderosos i molt més forts del que nosaltres ens pensem.